Premi a la millor iniciativa de responsabilitat social del Penedès 2010. Masia Vallformosa. Masia Vallformosa és un celler fundat l'any 1865 per la família Domènech a Vilobí del Penedès, que produeix vins i caves d'alta qualitat i exporta a més de 40 països arreu del món. Actualment l'empresa és gestionada per la 5a generació. Des del 2008, Masia Vallformosa demostra el seu compromís solidari amb l'organització d'un sopar de recollida de fons per a la investigació oncològica. El sopar s'organitza en el marc de l'Acord de Responsabilitat Social Corporativa que el celler manté amb l'Institut Català d'Oncologia. Des de l'any 2007, nosaltres, dintre del marc de la nostra responsabilitat social corporativa d'empresa, ens van presentar diversos projectes i en els quals un d'ells era la col·laboració amb l'Institut Català d'Oncologia, a l'ICO, que està a l'Hospitalet, a l'Hospital Duran i Reynals, i aleshores, a partir de llavors, vam fer un conveni de col·laboració en el qual vam començar a col·laborar per ajudar-los a través d'uns sopars solidaris que fem des de l'any 2008 a Vallformosa i que tots els diners que recaptem els donem a la Fundació perquè puguin ajudar a malalts que estiguin de càncer. Això va ser degut a que el meu marit es va morir l'any 2008 també d'un càncer i vaig creure que era convenient poder ajudar dintre del nostre marc de responsabilitat social, que també ho fem al territori amb el tema, per exemple, de consum energètic per intentar rebaixar-lo i també el consum d'aigua, que són valors molt preuats avui en dia, però a la vegada també com a tema social vam creure convenient començar amb aquests sopars i poder recaptar fons. Cada any també els designem amb diferents temes. El primer any va ser la investigació i el segon, ara hem fet un programa juntament amb l'ICO que es diu Conviure amb la malaltia i aquest any el lema és ajudar amb els malalts de càncer. L'any 2008, el primer sopar va recaptar 20.000 euros i l'any passat la xifra va arribar als 22.000 euros. Aquesta recaptació va ser lliurada íntegrament als programes d'investigació i suport a la malaltia de l'ICO.